des d'activitats d'aventura com les tirolines i l'escalada al rocòdrom, fins a d'altres treballs manuals amb pintures, passant pel gaming i la realitat virtual. La Fira de Nadal Jove va ser reclam per famílies i xiquets. Tampoc va faltar allà l'actuació de Miquel Castellano i la seva banda Herois per fer-nos partícips del rock and roll més juvenil. Bon any 2024 i amb molta marxa comencem un nou Dichos Notícies. El Campés va ser seu de 135 xiquets i xiquetes al Nadal, des d'infantil i fins a secundària, els diferents monitors feren la vida més divertida i fàcil tant a alumnes com a pares. Dibuixar temàtiques nadalenques i participar en jocs grupals foren algunes de les activitats d'esta escoleta de Nadal. Lawrence d'Aràbia, La Conquesta d'Amèrica, Braveheart, Els Set Magnífics o Indiana Jones, la banda de la corporació va executar a la perfecció les sinfonies d'estes mítiques obres cinematogràfiques. A més, al concert van recollir-se aliments pels més necessitats. 21 parelles d'entre 12 i 30 anys es citaren a les pistes de l'Arxila per competir en el primer campionat jove de pàdel. La passió per aquest esport, un dels més practicats a València, clau per a passar una estona amb col·legues, la participació va ser tot un èxit. L'escoleta de Nadal ha tornat a ser un any més una opció molt demandada per les famílies per tal de conciliar la vida laboral i familiar i permetre que els xiquets i les xiquetes passen dues setmanes de la forma més divertida possible. Per Nadal, a l'escola. Bé, en veritat, a l'escoleta de Nadal, que és més divertida i menys exigent que el col·legi normal. El 26 de desembre, el Campés obria les seues portes per tal que 135 xiquets i xiquetes de les etapes d'infantil, primària, secundària i escoleta adaptada pogueren passar de la manera més divertida els dies de les seues vacances de Nadal mentre que els pares i mares treballen i així poder conciliar l'horari vacacional amb la vida laboral i familiar. L'horari d'entrada era a les 9 del matí i fins a les 2 del migdia els diferents monitors i monitores se les inventaven per tal de tindre'ls entretinguts, una feina especialment costosa en l'alumnat de primària. Aprofitant que estem en època de vacances, donem prou d'espai per al xoc lliure perquè això fomenta la creativitat dels xiquets i a més treballem alguns aspectes com la música, musicogrames o l'educació física amb activitats de gimnàstica per a promoure un estil de vida saludable i que en vacances també se ho passen bé, però bé. I amb activitats diferents, però amb el mateix esperit, feien amb l'alumnat més major. Jocs i activitats de tot tipus per tal de fer-los riure, divertir-se i fer amics durant la seva estada en l'escoleta. Abans d'esmorzar sí que fem alguna activitat relacionada nadalenca. Per exemple, avui hem fet el del dragó, el tema d'any nou i de més, i després sí que fem l'esmorzar i hi ha algun xoc o més relacionat així en classe, fem jo que sé, el bingo o el que siga, i després ja fora en el pati fem algun xoc així esportiu perquè també es menegin. Independentment de l'edat, el més important d'estos dies és aconseguir que s'ho passen bé i que aprenguin durant les dues setmanes que estan de vacances i així fer que el seu pas per l'escoleta siga el millor possible, amb l'ànim que cada dia vulguin repetir. A l'estar també amb els seus amics, per a ells també és divertit. Sí que és veritat que no li anem a fer escriure o coses així obligatòries, però sí que és veritat que intentem els monitors que s'ho passen el millor possible i que el temps se'l passi correguent perquè també el dia següent vinguin en ganes i a nosaltres també que se'ns faci més ràpid. Però bé, també els xiquets s'ajuden un muntó i a nosaltres se'ls fa més fàcil. Doncs n'hi ha de tot. N'hi ha xiquets que diuen jo estic de vacances a mi perquè me porteu així, però en general com així se'ho passen bé, que no és la rutina del col·le habitual, que són xocs sobretot i tot això, la veritat és que venen prou contents. Cantar Nadales, jugar de forma lliure amb la resta de la gent, dibuixar o fer activitats grupals. Qualsevol opció era bona per tal de barrejar oci i educació i així fer de les vacances uns dies divertits ambientats de l'esperit nadalenc. Èxit de públic i d'assistència a la Fira de Nadal que es va realitzar els dies 28 i 29 de desembre al Centre Social i la Coberta del Mercat. Tirolines, gaming i activitats pels més menuts i menudes en els dies més especials de l'any.
L'altura de la Tirolina marcava el començament de la zona que s'havia preparat per a la Fira de Nadal. Vamos a hacerles un par de días para que ellos disfrutaran un poquito y también los padres tuvieran un poquito de descanso. Entonces pensamos en una especie de espochove a lo pequeño, de ahí salió el nombre de Poblachove, y lo que queríamos era hacer talleres que fueran dirigidos a todas las edades, más o menos, y que luego también fuera pudieran disfrutar con los hinchables. A dins de la coberta del mercat, els equips d'emergència, els 112, ambulàncies i equips de reanimació acostaven la seva tasca als assistents, entre ells els polítics de la corporació municipal, però també els menuts i menudes que mostraven les caretes de sorpresa i curiositat. Hemos traído los vehículos de emergencias para que los niños y las niñas los conozcan, puedan conocerlos por dentro, puedan saber el material que llevamos, conocernos a nosotros. Y hemos aprovechado también para hacer un taller de RCP básica y de obstrucción de vía aérea para darle unas pequeñas instrucciones tanto a los niños como a los papás. També davant les sirenes de les motos i cotxes de la policia local o la Guàrdia Civil. Tots volien sentir-se membres dels cossos de seguretat per un dia. Totes les ferramentes i tots els instruments que tenim per a la nostra llavor diària, com són des de detectors d'alcohol i drogues, els xalecos antibales, defenses, les mitjans de transmissió. Altra de les activitats que més va impactar en els xiquets i xiquetes varen ser les tirolines i el rocòdrom que varen preparar des de l'associació Quercus, que volgueren apropar tot el que fan els campaments de calles pels que els agrada l'aventura. Fem dos campaments, un per a xiquets i un per a joves, un de xiquets que és de 8 a 14 anys, on muntem tirolines i bueno, les tirem des del pont de calles de l'alberg, fem les tirolines. I per a joves també fem activitats de muntanya, com barranquisme, escalada, kayak. Unes activitats, escalar o tirar-se en tirolina on calia ser molt valent. És mola. Quan te tires, el que més dona por és que te fiques en un escalonet i t'agarres de dos coses i dona un poc de por. Això sí, quan t'arribaves a terra, te n'adonaves que tens l'adrenalina al màxim i que t'has divertit molt. Està superguai, me ho he passat superbé i... Dona un poc de por ja quan puges dalt, però està molt guai quan baixes. A dins del centre social havien preparat moltes més activitats. A l'entrada, la bústia real i un dels patges esperaven els menuts i menudes per a replegar la seva carta als Reis d'Orient. Després, diferents associacions tenien les taules plenes de pintures, cartolines... i purpurines per fer treballs manuals. Algunes eren associacions de les urbanitzacions. Participamos el año pasado, la verdad es que nos gustó mucho, hubo una gran participación y hemos traído unas manualidades que son unos árboles de Navidad y luego unos ciervos navideños. Altres associacions festives. Arbolitos, i els xiquets es retallen. Nosaltres els ajudem, bueno, nosaltres no, perquè estem d'allí pintant, però les altres dues xiques que ens ajuden estan ajudant els xiquets a veure com ho tenen que ficar, com ho tenen que pegar. La veritat que era el pintacares, que la veritat és que sempre és exitosa. Tindré que tallar la cua perquè és que no podíem més. I vam dir, bueno, va, avui, que em porta també per si un cas vinguera algú més, els pintaríem, però amb molta participació. Els agrada molt, dir als nanos, coses que els dones, coses que participen. D'altres n'eren musicals, com la Corporació Musical de la Pobla. De vindre allí a estudiar música, nosaltres hem preparat uns instruments que són campanes, són panderetes i podem, a través d'uns musicogrames visuals d'unes imatges, van tocant i van acompanyant la música d'estos Nadals. I també activitats mediambientals. Transformar una piña en un reno. Le vamos a poner sus orejitas, su naricita, en fin. Y los nanos para que vean que pueden decorar de otra manera, que no es necesario gastar dinero en Navidad y que pueden reutilizar cosas. De igualdad, pero también de animación, amb l'associació La Milotxa. Tenim uns elfos i unes postals que pintaven en els ditets, apegaven pompons, ho hem canviat per si venen més mateixos i no volen repetir. Anem a fer un arbre de Nadal, pegaran regalets.
La zona de gaming va a ser una de las que más va a enganchar els menuts i menudes. Diferentes actividades, tenemos una de baile, tenemos otra que es de Mario Kart así para niños un poco más pequeños y luego tenemos consolas. Las consolas son un poco variadas, con FIFA, tenemos también Street Fighter y ya por último las gafas de realidad virtual, tenemos dos puestos en total. El dijous 28, a la vesprada, totes les activitats varen estar amenitzades per la força del rock and roll. A l'escenari, Herois, en Miguel Castellano i la seva banda, que varen fer pujar a tot el que tenia ganes d'actuar, de ballar o de cantar al ritme del rock and roll. I el divendres 29, totes les activitats dins del centre social varen estar amenitzades. Un espectacle del grup A Riure i el Contaconte, Hermínia i el Fons Marí. Els efectes especials i... Llum ultravioleta i la història va sobre el reciclatge i que, bueno, com se contamina el fons del mar. La prova de que la Fira de Nadal va ser un èxit són les cares dels protagonistes. I després de la Fira de Nadal Xove s'ha organitzat el Mercadet Nadalenc. L'entorn del Parc Benjamín Marcibera s'ha convertit en una zona amb diversitat de paradetes, de menjar i molta diversió per a tota la família. A les 5 de la vesprada del 3 de gener, el Mercat Nadalenc obria les seues portes a un públic que acudia al recinte amb l'ànim de gaudir dels últims dies festius amb la millor ambientació. Amb un format semblant al Mercat Medieval d'Octubre, però adaptat a la temàtica i ambientació característica d'aquestes festes, a l'abast dels visitants hi havia des de tendes d'artesania fins a punts d'alimentació, passant per atraccions per als més menuts. El Mercat Municipal i els seus voltants s'han convertit en el punt de trobada per a gaudir dels dies previs a l'arribada dels Reis Mags. Nos trasladamos a una época más festiva, más infantil, más para niños, la temática navideña, esa ilusión de los Reyes Magos y demás. Y como veréis, pues toda la ambientación, todos los puestos, todos los productos, intentamos que vayan en acorde a, así pues, los espectáculos también, ¿no? Nada tienen que ver esas recreaciones históricas, esos desfiles con caballería o con soldados y demás, con los espectáculos que se van a ver aquí en esta Feria de la Navidad. Tot estava pensat per a fer gaudir a les famílies i durant els 3 dies de mercat s'han programat tot tipus d'activitats per tal que tot el món s'ho passi de la millor manera possible. Des de veure, provar i comprar en les diferents tendes fins a poder asseure i menjar en els diferents punts d'alimentació. Moltes i variades possibilitats en una programació d'activitats molt intensa. Espectáculos de magia, espectáculos gran formato con musicales infantiles, espectáculos de circo también con visuales aéreos a gran altura. En definitiva, un conjunto de actividades, como veréis, para disfrute y deleite de niños y mayores y sobre todo pues, un conjunto de actividades que hagan alegoría a esa temática navideña, ¿no? Nuestros ballets, por ejemplo, en fin, las luces, los dulces, los regalos, lo que buscamos en estas épocas. 3 días de festa, de bona gastronomia i d'últimes compres en les hores prèvies a la nit més màgica i esperada de l'any, la nit dels Reis Mags. Les últimes cartes als Reis Mags ja estan camí de l'Orient. Esta setmana els patxers de Ses Majestats han visitat les urbanitzacions de la Pobla per poder arreplegar els últims desitjos dels més menuts de la casa. Estem poques hores abans de la nit més màgica de l'any, en la qual Ses Majestats d'Orient arribaran a les llars de la Pobla carregats de regals per a tots els xiquets i xiquetes que s'hagin portat bé. Tot i que ja queda poc, esta setmana ha sigut moment per a fer arribar les últimes cartes amb els últims desitjos i per a eixa feina els patxers reials han visitat les urbanitzacions. Unes cartes que, per ser últimes, no vol dir que vagin menys carregades d'il·lusions i desitjos. He demanat una taula de snowboard roja i per mullar-me un joguet de Lego que hi volia. Un hàmster, un cachorro, una calculadora... Un juguet de Lego... que tiene cañones y que puede disparar y que tiene monedas y que las dispara y que tiene un control que
que es un Indiegogo y que tiene un vehículo. Els emissaris dels Reis d'Orient han visitat esta setmana les urbanitzacions del Cerrao, Camp de Túria, Llomallarga i La Cima, i així han pogut emportar-se les cartes que seran lliurades directament a Melchor, Gaspar i Baltasar, algunes d'elles amb alguna petició molt especial. Sí, però una cosa que no vull dir perquè m'han dit perquè és secreta que ningú pot saber. I com la màgia i el poder dels tres reis és infinit, hi ha qui s'ha animat a demanar coses que només ses majestats poden fer realitat. Un bebé! Ara només queda esperar. I si el comportament durant l'any ha sigut bo, de segur que tot allò que s'ha escrit en la carta serà una realitat a partir del dia 6 al matí. Els cursos de FOTAE i FOTAEM arriben a la seva fi i l'Ajuntament ha volgut fer el lliurament dels diplomes que els acrediten. Ells i elles es queden amb un matí entre llàgrimes i la sensació d'haver fet un bon treball. Divendres era l'últim dia del curs de jardineria i obra del FOTAE, així com de jardineria del taller FOTAEM especial per a dones. Un últim dia que es va aprofitar per a donar els diplomes en la sala de plens de l'Ajuntament. Després de 12 mesos s'ha de plegar el seu fi. Però no és el fi d'això, sinó és l'inici d'uns alumnes, veïns i veïnes del nostre municipi que ara tenen una formació en albañileria o en jardineria, respectivament, depèn de cada curs el que siga, i que es pot valdre i obrir les portes per a un nou món laboral. Un nou món laboral que comença amb l'entrega d'estos diplomes. Primer varen parlar els professors i professores del curs i després, un a un, anaren arreplegant el diploma acreditatiu. Però més enllà del títol com a professionals, també este curs ha servit per a fomentar una família i moltes capacitats emocionals. Primer de tot perquè per tot el contingut que aprenen de lo que és la matèria d'obra i albañileria i jardineria. Però després, com ha dit Mariluz, la directora de l'ADL, perquè els dota d'unes eines fonamentals, psicològiques, per a tot el que és enfrontar-se al món laboral, com és l'autoestima, la seguretat. El comiat d'este taller d'ocupació va ser a la sala de plens, però a les últimes setmanes de curs hem vist a l'alumnat del FOTAE d'obra i jardineria acabar els seus treballs a l'àrea recreativa de la Rascanya, o les xiques del taller FOTAEM al parc municipal que ha deixat la seva impremta als racons del municipi. L'IBACE subvenciona a l'Ajuntament de la Pobla noves lluminàries que suposaran un estalvi energètic del 75% i faran reduir l'impacte mediambiental que crea el municipi. Ni més ni menys que 600 fanals en la zona del poble dins del nucli urbà, més concretament als carrers de Guillermo Roc, el Parque, Sant Josep, Senyera, Poeta Llorente i de la zona de les Casetes. A banda de millorar l'enllumenat públic, aquesta mesura farà reduir centenars de tones de CO2 al nostre entorn. Canviem de matèria, ara parlem de participació ciutadana, ja que acaben d'iniciar-se els tràmits per a presentar-se com a representant del nucli urbà per al Consell. Si voleu ser un dels 4 membres designats, preneu nota. Del 4 al 17 de gener, és a dir, 10 dies hàbils, ja siga per registre d'entrada a l'Ajuntament o instància general en via electrònica, és el temps que teniu per formalitzar este requisit. S'obri un període on tot aquell veí o veïna que vulgui participar des del Consell de Participació Ciutadana pot presentar un registre d'entrada i així anar a formar part d'aquest Consell. Les places són limitades, però és cert que instem que tot el veïnat que vulgui del nucli urbà que participi des del Consell de Participació Ciutadana. Els paràmetres per a formar part són 3, ser major d'edat, estar empadronat en el nucli urbà i no pertenecer a cap consell sectorial a la Pobla. Les seves funcions impliquen elaborar informes, propostes en matèria de participació i fomentar l'associacionisme mitjançant diferents grups de treball. L'oportunitat de participar en el teixit social i ser la veu dels veïns en l'àrea participativa del nucli urbà és cosa de tots. I el Partit Popular ha fet la seva tradicional recollida de xoguets, una iniciativa en la que col·labora amb el Banc d'Aliments i que té com a objectiu que Reis Mags arriben a totes les famílies de València. Una bicicleta, un cotxe, xoguets que han arreglat per donar una segona vida en les mans dels menuts i menudes del municipi.
Un any més, des del Partit Popular de la Pobla s'ha impulsat durant els dies de Nadal una campanya de recollida de joguets per fer una donació al Banc d'Aliments. Al final, esta tarda aportar un poquet del nostre granet d'arena, que el fem des de la creència de que podem contribuir a que tots els xiquets pues, tinguin uns Nadals millors i a més fem un poc d'intermediaris entre la gent que realment és la que ajuda, que aporta tots els joves que hem arreplegat i el Banc d'Aliments, que és el que li entreguem i li fem la feina, li passem la feina aixa d'entregar tots aquests regals als xiquets. Al final, la nostra part és una col·laboració que creem que contribueix com uns més, que també altres fan aquest tipus d'iniciativa i per tant són totes benvingudes i que com ja tenim marcada un poc com a tradició volem mantenir durant aquest pas del temps. Una vegada es deixaven els joguets, s'han netejat i preparat per a regalar i s'han embolicat perquè el Banc d'Aliments puga continuar la seva tasca solidària, però esta vegada amb els més menuts. Amabilitat de fer una replega de joguets que dona el Banc d'Aliments i que el Banc d'Aliments el dia de Reixos o la vespre de Reixos fa arribar a aquests miners de famílies tant així com en València perquè ningú xiquet de ningú matrimoni o ninguna parelleta, d'una parella, diguem, d'un estat social una miqueta inferior a lo normal, que desgraciadament en Espanya n'hi ha molt. Uns joguets que faran feliç a moltes famílies la nit del 5 de gener al Banc d'Aliments de la Pobla. Pues vindran unes 500 parelles o famílies. En els xiquets tenim de 1 a 3 anys, de 3 a 6, de 6 a 9 i després fins a 12. Estos joguets van a donar-se així a la Pobla. Ara és moment de transportar tots els regals als enviats reals perquè el dia 6 de segur que estos joguets ompliran d'il·lusió els xiquets i xiquetes de la Pobla. Si teniu a partir de 12 anys, esteu ben pendents perquè esta iniciativa vos interessa. És el nou projecte que està fomentant la regidoria de Medi Ambient anomenat Eco Joves. Perquè aprendre a estar conscienciats amb el medi ambient i protegir-lo és possible. A més, fer-ho d'una forma divertida i social hauria de ser una obligació. Doncs bé, a partir del pròxim 10 de gener i fins a l'última setmana de març, tots els dimecres a la vesprada a la Llar Jove teniu l'opció de participar en aquesta iniciativa Ecofriendly. Con tallers manuals, eixides també per conèixer un poc la biodiversitat de la zona. I també volem fer un poc de xerrades i que participen els joves i ens comenten un poc les següents inquietuds. Un dels tallers que anem a fer de residus és, per exemple, posar en marxa una vermicompostera, no? Perquè així pues, es crida un poc l'atenció i pot ser que vulguin també portar-ho endavant a casa. Anem a fer pues, això en residus orgànics, com el procés de biodegradació es forma i després es fa compost. Una altra activitat que anem a fer també serà pues, fer algo de ecodisseny, no? Que és com fabricar en residus, algo que després siga útil. Volem fer com si farà un taburet, a veure què tal és, i també pues, volem fer més coses útils per al dia a dia. Que una pel·lícula tinga el plaer de comptar amb una banda sonora de qualitat és sinònim d'èxit, sinó que li ho diguen a Ennio Morricone, a John Williams, a Indiana Jones o al propi James Horner, amb el drama bèl·lic Braveheart. La corporació les va incloure al concert de Nadal i les va interpretar amb gran destresa. Mireu. Un Nadal de cine. Així és com es va a denominar el ja tradicional concert de la corporació de la vesprada del 23 de desembre, incorporant fins a 11 bandes sonores de la història del cinema americà i els seus propis audiovisuals. Pues són un poc reculls de les escenes de les pel·lícules. Són pel·lícules que tots i totes han vist, que hem pogut gaudir d'elles i que coneguem la banda sonora. Des del Far West de Set Magnifics, passant per Morricone, Lawrence d'Aràbia, la conquesta del paradís d'Evangelis que va magnificar l'arribada de Cristóbal Colón a Amèrica fins a arribar a la lluita de les tribus gaèliques davant la imposició anglesa de William Wallace interpretat per Mel Gibson. La banda ens va oferir el seu regal de Nadal amb una hora i mitja de sinfonies mítiques del cinema a la Casa de la Cultura.
mes es va fer una recollida per part del Banc d'Aliments per als més necessitats. Bueno, son dates entrañables, también pues fem un concert solidari en benefici del Banc d'Aliments y es un moment pues reunir-se así tots els amants de la música y els familiars per gaudir d'aquestes dates y estar en família. Anem amb la recopilació dels millors moments d'esta vespre de la nit de Nadal. I continuant amb música, ja coneixem els guanyadors de la tercera edició del concurs de composició per a banda sinfònica Artur Balaguer, el de Canya. Álvaro Cámara López revalidarà el màxim guardó d'aquests premis que conclouran amb el concert de la tercera setmana de gener, el cap de setmana de Sant Sebastià. El compositor s'ha imposat a Tzael Tormo Muñoz de Manuel i Francisco Javier Cañizares Ortuño. I aquestes són les activitats culturals programades a la Pobla per als pròxims dies. La cavalcada de Reis Mags d'Orient coparà totes les mirades el dia 5 de gener. Divendres, a partir de les 5 de la vesprada, arribaran ses majestats a la Pobla. El camí, ja tradicional en l'agenda poblana, s'iniciarà des de la rotonda situada a l'entrada del poble enfront de Mercadona cap a l'Ajuntament, on Melchor, Gaspar i Baltasar seran rebuts amb honors per les autoritats del municipi i descansaran per poder arribar la il·lusió a les llars poblanes. Ja passada la nit de Reis i el Nadal, tornada a la realitat i, per tant, a l'estudi. El consistori ha preparat l'ajuda educativa per a crear bons hàbits d'estudi per joves de la Pobla. Si teniu entre 12 i 18 anys, podeu apuntar-vos a esta iniciativa que es realitzarà durant 3 mesos de 7 a 8 de la vesprada, és dimarts. Més de 200 persones entre alumnat i professorat han participat en la primera Sant Vereda, una 4K organitzada per l'IES que va recórrer el municipi i que tenia un rerefons solidari. Eren les 10 del matí, però ningú havia d'entrar a classe, sinó eixir a córrer pels carrers de la Pobla per contagiar l'alegria i l'esport en les festes de Nadal. Una iniciativa organitzada per l'Institut de la Vereda i la regidoria d'Esports. La verdad es que todo el instituto estamos concienciados en, de alguna manera, hacer actividad física y deporte de manera conjunta. Queríamos abrir a un evento también a las familias para que pudieran participar y queríamos empezar las Navidades pues todos juntos. Entonces, desde el Departamento de Educación Física se lo comentamos al equipo directivo, ellos enseguida nos apoyaron en todo y empezó pues esta primera San Vereda, que es con un objetivo saludable, diversión, de que no hay ganadores ni perdedores. Es tractava de la primera Sant Vereda, una Sant Silvestre però adaptada a l'alumnat, familiars i professors de l'institut, on s'han implicat en l'organització i en l'esforç de córrer els 4 quilòmetres del recorregut de la cursa pels carrers del centre del nucli urbà. Els participants, la veritat és que al començament sí que estan un poc ressegats, no volien, però després hem parlat amb ells, els hem dit l'objectiu que han dit Esther, i s'han animat molts i al final són vora 200 alumnes, juntant amb els profes que també. Una carrera on, a més de l'esport i els valors de l'esforç i la superació típic de l'esport, també s'ha fomentat fins solidaris, amb una recollida d'aliments que ha mobilitzat sobretot a l'alumnat més conscienciat. Vaig de Pikachu i la carrera ha estat molt guai perquè hem pogut participar gràcies a dar aliments per a una societat solidària i la veritat és que m'ha agradat i per això m'he apuntat. He fet la carrera perquè és un logre per a mi. Jo jugo a futbol i m'agrada fer esport i estar en forma i
i entrenar, pues m'agrada molt i així puc arribar a les meues metes. Sí, dones coses als que necessiten. En el col·legi vaig fer una i pues esta és la segona, crec, i estava molt xula. I com hem passat per el meu col·legi anterior, pues he saludat a tots. També s'ha volgut donar suport a esta iniciativa des de l'Ajuntament. Al final és una activitat en benefici solidari i també està molt bé perquè al final l'alumnat del centre combina esport amb un ambient diferent també amb el professorat i bueno, és una jornada molt esportiva i al mateix temps lúdica, així que la satisfacció és total. En arribar a la coberta del mercat, tots els participants, fins i tot algunes mascotes, han aturat al voltant de l'arbre de Nadal per deixar constància de la participació. I com en tota cursa de prestigi, sempre tanca el cotxe granera, que en este cas és el professor que va replegant els últims per tornar cap a l'institut i a la rutina d'estudiar. Més esport per baixar els dolços de Nadal. Al centre esportiu L'Arxila es va organitzar el primer torneig de pàdel jove. Allà 21 parelles es presentaren per competir el passat 27 de desembre. De 10 del matí fins a les 9 de la nit, la primera edició del torneig de pàdel jove de la Pobla va acollir dues categories, de 12 a 18 anys fins a les 2 i de 19 a 30 a la vesprada. La inscripció, que era gratuïta, incloïa aigua, fruita i una camiseta a banda dels tres partits assegurats des de la fase de classificació. L'ambient immillorable. Des de renovar les instal·lacions, nosaltres també volem pues, un poc promocionar l'esport així en la Pobla. La idea és que se ho passen bé, que disfruten, que estiguen jugant un bon rato tant pel matí com per la vesprà i juntant amb la regidoria pues, anar fent coses i que el municipi pues, avance i tinga més opcions de cara a que tot el món pugui practicar esport, que crec que al final és el que nosaltres volem i que la regidoria vol també. Per als guanyadors d'ambdues categories es va regalar un paleter valorat en 50 euros i un mes d'entrenament al gener al complex esportiu, que inclou gimnàs, accés a sala i activitats organitzades. Per no estar en la meva casa i passar un poc de temps fora, jugant, fent d'esport. I el que més m'agrada d'aquest esport és la esportivitat, perquè jugué amb companys molt amables i es passa un rat molt divertit. Claro, pues yo me apunto al campionat de pàdel perquè és passar un matí de vacances per no estar en casa, vindre-s'hi a jugar amb els amics i està molt bé perquè tu poses bé i jugues al pàdel. La iniciativa conjunta entre l'Arxila i l'àrea de joventut tindrà continuïtat per l'acceptació que va tindre 42 joves participaren. I la veritat és que la resposta ha sigut brutal perquè per el matí ens hem plenat places en els xiquets i per les vesprades en els no tan xiquets, en els que estan entre els 18 i els 30 anys. A més, el centre esportiu està a punt de tancar amb Junta Central Fallera un torneig faller en què puguen competir les 7 comissions de la Pobla. Ha sigut un poquet correguent, parlant en Junta Local i tal, i entonces va ser en un únic dia, però la idea és que de cara al futur este campionat de pàdel puga desenvolupar-se des de pràcticament setembre-octubre, com la pilota, fins a febrer, i al llarg de l'any pues, anar competint i que les falles no se limiten única i exclusivament a dos equips per falla, sinó que se puga ampliar a tants equips com vulguin. L'esport de pala no té sostre, queda demostrat a la Pobla amb la gran afluència d'aquesta innovadora iniciativa. I coneixem ara la història de tres germans de la Pobla, tres karateques que han conquerit, ni més ni menys que un torneig internacional a Lloret de Mar. Lloret de Mar acollia el passat cap de setmana el tercer Open Internacional de Karate. D'esta competició participaren karateques de 7 països en les diferents categories. D'entre tots els participants i nacionalitats, la Pobla estigui representada per Sara, Ferran i Miquel Martí. Al final és una oportunitat de competir en gent d'altres països que eren quasi tots estrangers, n'hi havia molt pocs espanyols, i bueno, la veritat és que n'hi havia prou participants per a ser un torneig tan xicotet, i estic molt bé, sobretot per l'experiència, perquè ja t'he dit que eren tots estrangers i n'hi ha molt poquetes oportunitats de competir en gent d'altres països. Està molt bé perquè així no te pegues en gent que mai pensaves que hauria estat en ella, i està molt bé perquè a més viatges, coneixes a gent nova i al final no fas combat sempre en els mateixos. A més que hi havia molta gent, estava molt bé i sobretot ho van organitzar molt bé, la veritat. M'ha agradat perquè jo pensava que ara va ser un poc més difícil, perquè jo pensava que era com un minicampionat del món, però sí, m'ha anat bé. El fet d'estar de vacances de Nadal no ha sigut obstacle per a deixar de competir.
Per als tres karateques poblans, esta ha sigut una bona oportunitat per a poder compartir tatami amb karateques d'altres països i així guanyar experiència. Era l'última competició de l'any, al final era una competició per a rodar-se, sense pressió i sense... No era un objectiu fix en el que duies entrenant ni preparant. Era una competició que va sorgir i vam anar més que res per rodar i per tindre alguna competició més, alguna experiència més abans de tornar a començar la temporada. Però jo m'ho he passat molt bé perquè a més anava sense pressió, no era per a guanyar. Tu anaves ahí per a pegar-te en gent diferent, no tenies ninguna pressió. De fet, jo no me'n recordava que competíem. I la veritat és que estava molt bé. Me va agradar molt, a veure, estava molt bé, molt bé. Com eren molt poquets en la meva categoria, em vaig juntar en una altra categoria i em va tocar pegar-me gent molt més gran que jo, que en un combat, en un torneig normal, no m'hauria tocat fer. L'Open deixa uns resultats excel·lents per a estos tres germans. Sara guanyà la categoria cadet de menys de 47 quilos. Ferran obtenia també la medalla d'or, però en categoria infantil de menys de 35 quilos, i Miquel es penjava la medalla de bronze en la categoria juvenil masculí. Tres participacions i tres medalles, uns resultats excel·lents per a començar l'any. Van fer liguilla, crec que era una italiana i dos franceses i pues, estigué bé, vaig fer tres combats i la veritat és que ja va ser una oportunitat com per a soltar-me, perquè anava sense pressió i això ho vaig notar molt a l'hora de fer els combats, perquè anava sense ninguna pressió i vaig jugar molt més en el tatami. Vaig fer tres combats, vaig perdre uno i després vaig quedar tercer. I la segona ronda pegui contra un francès, el guanyi, i en la final pues, també guanyi. Ara comença un nou any per als tres, on tenen dipositades moltes esperances de poder aconseguir els millors resultats en totes les competicions. El seu entrenador no ho té clar. I fins així el primer informatiu de 2024. Es veiem la setmana que ve amb més notícies.